Ens trobem al centre Gran Jonquera, a la Jonquera, lògicament, amb el seu propietari, el senyor Antoni Escudero, i magníficament i excel·lentment acompanyats, com sempre, per l'ínclit Xavier Jiménez. Bon dia, Xavi, Bon dia. i sobretot bon dia, Antoni. Molt bon dia a tots dos. Moltíssimes gràcies, sobretot pel temps i per la voluntat de... Antoni Escudero ens ha dit: respondré allò que vosaltres em pregunteu. No hi ha temes tabú, no hem preparat entrevista, tot i que sí que, oi, Xavi, hi ha uns temes d'obligado cumplimiento. És lògic. Gran Jonquera, el Estem en comerç... l'actualitat de la ciutat i relacionat amb ell, que és una persona polifacètica, perquè tindríem 3 entrevistes. Punts suspensius i la Sala Edison. La Sala Edison, el projecte que hi ha al darrere del que era l'antiga Sala Edison. Preparats? Gràcies, doncs, pel teu temps. Antoni Escudero, Gran Jonquera. Què tal des de l'obertura d'aquesta ampliació tan espectacular? Coneixent el mercat com el coneixes, coneixent l'experiència que tenia ja amb la primera part del Gran Jonquera i tot el que va venir abans, les coses estan passant com les havies imaginat? Calculador provisionari a la vegada? Sí, la veritat és que sí, ja des d'un principi, quan van comprar aquests terrenys, que estem treballant en una pastilla de 22 hectàrees, que va ser una carambola que van tenir sort de poder-la comprar, no és fàcil tenir 22 hectàrees recalificades i que es pugui fer comercial, i nosaltres sempre havíem tingut la família, perquè jo sóc la cara visible, però aquí hi ha la família, el meu germà, els meus nebots, i estic jo, i la meva dona i els meus fills. I la veritat és que portem 40 anys, va fer 40 anys el dia 4 d'agost de l'any passat que vam posar una primera botiga de 150 metres al carrer Major. Per tant, contents, i tampoc me quedo escandalitzat de lo que està passant i del que ha passat, perquè jo ja ho preveia, jo sóc una mica així, a mi m'agraden les coses en gran, perquè si penses en petit mai faràs res, si penses en gran encara no serà tan gran, però com a mínim alguna cosa faràs. I això ha sigut el motiu de lo que jo faig, ho faig sempre amb convenciment, ho faig amb carinyo, ho faig sempre perquè la gent ho passi bé, disfruti i gaudeixi de venir als nostres locals, i això no tothom pensa així, perquè la gent és més esquerpa a vegades, no se vol gastar tant diners, i nosaltres fem grans inversions perquè la gent se senti còmoda i ben rebuda als nostres locals. La totalitat del Gran Jonquera és outlet o hi ha una zona outlet i una altra que no ho és? Bueno, és que la Jonquera, en definitiva, això és un outlet. És un outlet, el que passa és que es posa centre comercial, però aquí els preus són d'outlet. El mateix que hi havia és outlet i el que hi ha ara és outlet. Aquí, les marques que venen, perquè tenim un mercat nacional, indudablement, de Catalunya i comarques, però França, que li agrada comprar econòmic i venen aquí perquè és econòmic. I en realitat, les marques que han vingut aquí, encara que siguin grans marques, però és outlet, perquè mango, els preus de mango sí que és veritat que té dos tipus de mango. Té l'outlet i té el normal, però la resta són tot pràcticament outlet, encara que siguin grans botiques de luxe, com Zara, però Zara és molt barat, tu per 8 euros te pots comprar una peça, per tant això vol dir que és un outlet. Però la Zara, els mateixos productes que té, aquí són els mateixos que estan a Girona, o aquí són un preu més baix? No, és el mateix. Zara no posa una cosa aquí, Zara, quan va amb la seva franquícia Zara, o a les seves marques, que aquí estan totes les 5 franquícies d'ell, ve amb el mateix que té a Madrid, a Girona o allà on sigui. Perquè al principi era reaci, el Zara, a venir. Bueno, I degut, crec jo, a l'impacte, a l'èxit que vas tenir tu, llavors va ser que també tenia interès en aquesta nova fase. Bueno, jo t'explicaré això com va anar. Això, Zara aquí no volia venir de cap manera. Ja en l'any 2013 que vam obrir... No hi creia gaire. No és que no hi creies, no coneixia. No coneixien. I quan no coneixes, doncs el problema és aquest. Llavors, ells se baixen pels seus informadors, el director general, el director de l'expansió, el director de màrqueting, tots són directors. I aquí van venir i van veure que això era un poble de 2.200 habitants i van dir, però aquí on anem a parar, si aquí no hi ha res? I jo vaig parlar amb el primer que va venir, va ser el de Leftis, i li vaig explicar el que era i tal. I aquest tio va provar i van posar un Leftis de 1.000 metres. Va dir, aquests 3 locals de 300 metres me els quedo. I després ha sigut la botiga que metre quadrat ven més del món. Del món? Del món. I quan han vist això,
quan han vist això, després han volgut venir tots. Però hi havia una, que no diré el nom perquè tampoc ara se trata del grup, que són com una mica els que han fet expansió i tal, que continuen sense creure. I ara quan han vist com està, estan flipant. Endavant, endavant. Jo volia una miqueta tornar enrere. Tu quan vas apostar, que vas venir aquí, que segons tinc entès, hi havies estat inclús rentant plats, o sigui, de sota, de baix, de tot, podries arribar a pensar, a pesar de que sempre havia sigut molt agosarat i sempre t'havia agradat les coses a lo grande i treballant, perquè a les 5 del matí me consta que ja estàs en marxa moltíssimes vegades. Dormo 4 hores. Sí, i tu pensaves això? Quan aquella botigueta, no aquella botigueta, aquell emigrant que va venir de plats, tu pensaves que... Jo abans de venir aquí vaig anar a França un any a fer bremes, vendímies, un any al Tomelloso i un any a Villarrobledo. I quan tenia 14 anys, recient acabat el col·legi, vaig anar a Alicant a repartir matalassos d'un germà del meu pare, el meu oncle, que es va casar amb una noia d'Alicant allà, i jo anava en els tramvies aquests que hi havia antics, amb 14 anys, acabat l'escola, que jo he fet estudis primaris, després ja quan vaig estar aquí vaig fer la universitat i m'he format una mica i tal, no? Però jo vaig venir amb estudis primaris. Arribo aquí, després d'anar a França, a Tomelloso i al Villarrobledo i d'Alicant, i a treballar de camarer. Vaig treballar de camarer a la Porta Espanya i al Durant del Pertús. I després vaig treballar en una agència de duana 20 anys, que no he canviat. Jo soc un home que quan soc fidel a les coses i anava bé. I va ser l'explosió de les aduanes, quan hi havia aquí 100 i pico d'agents d'aduanes i me va oferir treball tots els nous que van venir. Jo me vaig quedar a la meva. I segurament que guanyava menys, però m'era igual, no? Perquè jo ja tenia la idea de posar el negoci i vaig compartir la primera botiga de 150 metres 7 anys amb treballant a la duana. A dintre del poble. La de dintre del poble, sí. Vull dir, i a partir d'aquí va anar vinguent tot, i no és que pensis en què tu te vols fer milionari, no, el que passa és que jo soc home de negocis i reconeixo que soc diferent a l'altre, perquè hi ha gent que fa un negoci però no ho treballa, o ho lloga, o fa una inversió i se'n s'entén. Jo no, jo els meus negocis que he fet... Inverteixes i explotes. I exploto jo, i estem allà nosaltres treballant, i és el que hem fet, i això ens ha sortit bé. Sí que és veritat que, a veure, saber el que passaria l'any, quan nosaltres comencem al 84, que ara ha fet 40 anys, el 24, l'any passat, a l'agost va fer 40 anys que tenim negocis, són 40 anys, és una vida. Però és una vida ben aprofitada, és una vida que s'hem implicat les dues famílies i al final està funcionant. Perquè va influir el fet de que quan van treure la duana i molts establiments, concretament el primer bufet que tenies al Molí, s'ho va voler vendre i ningú apostava per la Jonquera i tu vas apostar que tots marxaven. No, res, això ara per l'autopista... Com és que vas arriesgar-te quan tots se'n anaven? Ningú volia fer negocis a la Jonquera. Jo vaig venir que era un xaval aquí. Hi ha camions, no hi ha res. Jo vaig venir que era un xaval i després vaig ser regidor de l'Ajuntament de la Jonquera. Jo estava en política uns anys, vaig ser, tu ho saps, conseller comarcal, diputat provincial, i quan tot això de les aduanes, jo estava a l'Ajuntament, jo estava informat del que passava al poble, a veure, jo he vingut aquí i m'he arrelat aquí i vaig d'aquí i canto en català i parlo en català perquè, bueno, el meu país és aquest ara, en aquests moments. Sí, és un jonquerenc igual. Exactament. I quan tot això de les aduanes va veient que per ells, el poble en aquests moments, el poble no vivia de les aduanes, perquè vivia del comerç del poble, no? Que els francesos... I dels camioneros. I els camioneros baixaven i tal, no? I quan realment a qui va fer molt de mal era a tota la gent que estava empleat en agències d'aduanes. I ells es pensaven que això cauria, no? I efectivament, però a mi em van fer una entrevista a TV3 en aquests moments, que va venir, no sé si us recordeu, en els 30 minuts que feien abans, doncs van venir i van anar a les fronteres que sortien perjudicades. I a mi em van demanar, i jo vaig dir, mira, a la Jonquera li podran treure els camions, li podran treure les aduanes, però el lloc estratègic que tenim, això no treurà ningú,
perquè nosaltres estem a 5 quilòmetres del primer poble francès, amb una autopista, amb tren, o sigui, comunicat de meravella. Portbou no ho té això, ni altres fronteres tampoc ho tenen. I aquí el pas natural, que per aquí havia passat Aníbal i ha passat tots els invasors i tothom, no? Pues han passat per aquí, i això és un estratègic. Sí, no, que és un bé natural que nosaltres tenim aquí i estratègic de frontera. Antoni Escudero, proposo una cosa. Hem parlat una mica de l'evolució d'Antoni Escudero i d'aquest gran Junquera. Proposo fer una pausa ara i en el proper vídeo parlem del comerç. Som orgull de Figueres, ens interessa parlar de Figueres. I com que Antoni Escudero coneix també Figueres, tenim preguntes a fer-li a Antoni Escudero. Ho fem així? Fem així. I així prenem una mica el cafè i seguim. Moltes gràcies.